Fixeu-vos la meravella d'aquesta nit. Si obriu del tot la parpella, veureu que una llum molt vella, infinitat de colors, inunda valls i contrades d'un deix sobrenatural, fent que planes serralades semblin pàtria celestial. Estem entrant a la nit i la llum sembla dia. Ara ho sento dintre el pit, una joia, un neguit, un despertar alegria, que romp amb l'esclavitud i em deixa sense cadenes. Això és desconcertant i no endivino un motiu. Doncs no encaparrar-se per tant, que potser d'ara endavant serà sempre estiu, mai hivern. Va, ja endevino que són tantes il·lusions. Pugem a dormir com ninots i ara feu el despistat. Tots havien convingut rellevar-nos a mitjanit. I com heu dormit, tururut. I això és el que xafa la guitarra, demostrant tenir la barra impròpia d'un bon pastor. No siguis pastor que sons, ni vulguis ser tan cridaire. Aixeca els teus ulls en l'aire mirant les constel·lacions. I si saps l'astronomia, que els pastors hem de saber, sabràs si és de nit o si és de dia, i ens diràs el teu parer. En efecte, les cabrelles marquen bé la mitjanit, o és que encara estic adormit o tinc algun gros defecte. O les dues coses. Què, també sopes? Són sopes tarambana, i si tens gana fins te'n lleparàs els dits. Un altre traguet, carat, que el vi fa allò que l'ataca. Oh, una gràcia de caritat, que tinc la boca molt seca. Un traguet. Té, home. Home, ja n'hi ha prou, Què dius que plou? Va, t'ho suplico, Que tinc cada mico. Va, ja n'hi ha prou. Va, deixa'm un bon traguet i no siguis tanta canyo, que estic mort de set. Ja n'hi ha prou. Menges sopes, sí o no? Sí, minyons, ja han bullit prou. I vinga en plats i escudellem. Que en pau de Déu menjarem bones sopes i bon brou. Correm, va! Anem volant! Tasteu-vos la gargamella! Ja me n'estic cansant que tot vagi passant a l'hora de l'escudella. O quan arriba l'hora de dormir. Quan comença la clapada. Quan ha agafat el coixí, comença per mi la millor hora de la jornada. D'aquest color ja n'hi ha prou. Ja són masses les vegades! Tant si neva com si plou, tant si us cou com si no us cou, jo no em moc ni a garrotades. Segut a l'hora del foc, menjaré a poc, que bon senyor, què dimoni. Ah! Quina pega! No sigues un llop! Mireu que sóc cap de sul! Però d'un bon cop de garrot li baixarà tal vell cop que l'esterrosso, s'ho juro! ¡Apunte pegamento! ¡Vamos, quite algo! Una plana ben fregida! La brolla l'ha especulat! Això ja passa de mida! Quina miserable vida! I què ets docte, desgraciat! A mi m'està arrossant ara aquells pastors afamats! Pobre vato! Em mataran! I després se'n menjaran quan es trobin sense sopa! Bueno, cap cosa greu. Una alarma, un vel d'ombra que ha passat i el bestiar espantat ens ha fet perdre la calma. Sí, res. No ha sigut res, no ha sigut res. Una cosa i al final, res. No ha sigut res.
I això què és? Vaig espectacle? L'olla malmesa, tot trencat. Trencat sense escudella? Ara, plor. Què ha passat? Està clar. Ja endevino l'únic que n'és responsable de tot això que ha passat. Ha estat tu? Sí? Jo diria que no, que et vols cobrir l'ombell, És en Bato, el secretari més ximple. No. El secretari més ximple que ha estat tremolant de por. Però ja no em queda més clemència i ja no tinc aturador i se m'ha acabat la paciència. Bato, qui és detingut i et tanco la presó. Allò bastat, jo! Et creus que m'ho crec, això? Et creus que soc tan orellós? Rego per pietat, no perdis pas el senderi, que no me n'he pas aprofitat de la llei del Tiberi. Era tot sol de la colla, quan el nou s'ha presentat. I d'un cop de garrot, que l'ha tancat. Doncs el nou m'hi trenca l'olla, si quasi no l'he ni tocat, però l'he rossat un poc. Va, perdoneu-lo. Us ho demano. S'oblidem tot el que ha passat. Ja perdona'm aquest fulano, però és que Xano ens pren el pèl a tota la col·lectivitat. Sí, no, ell no, tu. Mireu, si la garrafeta estarà gairebé buida, segur que se l'ha begut tot en Bato. L'haureu deixat trabucada i el líquid s'haurà perdut. No, segur que se l'ha begut ell. Ja està vist. Segons l'alcalde Criteri, sóc la púrria, sóc el vici, sóc el diable en un mot. Porta-s'hi la garrafeta si creus que ja no en queda. Veus? Queda una miqueta. Tenim quelcom, tenim pa, tenim vi, tenim... Bueno, escudella ja no, però ha de ser alguna cosa trobarem. No haurem pas de fer dejuni i enmig de tot infortuni encara ens podrem ben consolar. Però Bato, és que tenim un invitat i ho sento per ell. Bueno, Berta, no ho sento, no et fot. I jo per vosaltres sento una profunda pietat. A mesura que anem fent dia, veig que el pa de cada dia el teniu ben merescut. Sí, és veritat. No dius pas ben res de massa que el nostre viure és ben trist. Ja veuràs que aviat has vist, els romans ens ho porten tot. Preguem, pastors, ulls en l'aire, i els cors en l'aire també, que els plecs els dugui a l'aire i portin a Déu la flaire de tots els homes de bé, que perdoni nostres faltes i arribi prompt el Nadal. Glòria a Déu a les altures i a la terra pau i amor. Ànimes bones i pures, sóc l'àngel del Salvador, que Déu m'envia del cel per anunciar-vos la gran nova, que ja és nat en una cova el qui és el vostre anhel. El fill de Déu, el pastor, sí, el Déu que s'us prometia, en endavant nova dia dels esclaus i del Senyor. A Betlem i amagant la glòria, aquesta nit ha nascut, guanyant ja per la virtut la més rutilant victòria. En un estable, pobríssim, com tots els estables són, per designis de l'Altíssim, avui ha arribat al món. Qui tot ho pot, tot ho veu, qui amb clamors de redempció i amb el símbol de la creu ens porten a la salvació. Va, vinga, feu una via, recolliu presents i dons i aneu cap a l'establia entonant ja 1000 cançons. Essent del món les primícies, vosaltres, humils pastors, d'assaborir les delícies de qui és tot pau, tot amor. Doncs què fem aquí cantats? Som-hi, no, a Betlem? Anem a Betlem, no? Ah, som a Betlem, no? Vinga, vas que troba que faci perdre un moment. Vinga! Anem a Betlem, a veure el Messies, anem a Betlem, i l'adorarem. Anem a Betlem, a veure el Messies, anem a Betlem, i l'adorarem. Del Redemptor a l'avinguda. El cel està celebrant. Ha arribat l'hora temuda i m'esbravaré lluitant. Contra àngels i serafins. Contra el cel i la terra. Bremolant amb so de guerra fins als més remots confins.
Pau als homes? Va, quimera. Per més que el cel la proclama, l'infern sencer també brama i aixeca negra bandera. Contra la bondat? Malícia. Que s'arrenquin les entranyes, que amb les meves artimanyes faré fracassar la justícia. Sempre he estat en peu de guerra, sempre amb el cop oportú, que jo sóc l'amo de la terra i de mi no se'n riu ningú. El cel està en solitari i a Betlem s'han aplegat, vetllant la nativitat de l'autor dels meus desbarris. Que vetllin els seus cants, que cantin l'enhorabona. Lucifer no perd l'estona amb il·lusions delirants. Aquest pensa i aquest calla. I amb el meu equip guerrer, al cel mateix pujaré a donar la gran batalla. Sorgiu, satàniques fúries! Tenim els moments guanyats. No tingueu por, no hi ha trava per lluitar contra l'Etern, que amb la major mala bava que disposa l'infern, amb cuirasses i amb tridents, trinxeu les altes esferes, lluiteu com braus, com feres, amb les urpes i amb les dents, amb tot l'odi i amb el despit, sense temors i amb mà dura, esgrimint com armadura el nostre orgull escarnit. Deixeu fet una desferra tot el regne celestial, que el triomf sigui pel mal en aquesta horrible guerra. Torneu a Déu les injúries, rebuda sempre del cel, i que triomfin les fúries, el tot poderós Luzbel. Calla, blasfem, veu de llop, escurçó ple de verí, que contra Déu sou molt febles i heu estat vençuts fa molts segles per aquest infant diví. Sempre seràs, oh Miquel, i esgrimint els meus defectes desfaràs tots els projectes d'aquest desgraciat Luzbel. Ha nascut Déu en un estable i tu no reps la lliçó. L'orgull teu no té perdó i per orgull ets diable. No saps que Déu es complau en aquesta senzillesa, enaltint més la pobresa en un missatge de pau. L'orgull et fa font, Luzbel. Per tu, per tots els teus diables, sereu sempre inexpugnables a les portalades del cel. No puc tardar més, Miquel, i sentir la teva veu sento glopades de fel. Que comenci ara, a l'instant, la fenomenal batalla, que l'infern, com una tralla i embranzida de gegant, vol esmicolar la terra, vol fer bocins a la glòria i vol fer-se amb la victòria després d'espantosa guerra. Insensat! Tota la vida tindràs l'odi per company. Qui vols que escolti el teu plan si tot és despit i mentida? No demano compassió, demano lluita i combat. Lucifer, estàs condemnat, per tu no hi ha salvació. Però enmig de les meves penes també tinc mil possessions. De tenebres, de presons, de gemecs i de cadenes. Prou, Miquel, ja no m'atures! Ja no vull ser més esclau. Glòria a Déu a les altures i a la terra els homes pau.